Junts per Lloret demana al govern català que faci rotondes per accedir a les urbanitzacions de Los Pinares i de Lloret Blau. L'objectiu, evitar accidents i cues de trànsit a la carretera C63. El tram que va des de Lloret de Mar fins a Vidreres registra cada dia un elevat volum de vehicles. Actualment és una carretera que diríem que frega la vergonya, és una carretera que no pot seguir amb la situació que està actualment, amb la sinistralitat que té. Jaume Dolçat reclama dues rotondes a territori a més d'un seguit de millores a la C63, com bandes sonores, ampliar les barreres laterals i augmentar la separació entre carrils. Les peticions s'han fet aquest dimecres en una roda de premsa conjunta amb els dos candidats de Junts per Catalunya. Per la part de Vidreres, Jordi Camps anuncia que compten amb el compromís del govern català de fer rotondes a les urbanitzacions de Terra Fortuna i Puigventós, veritables punts negres pel que fa a l'elevat nombre d'accidents mortals que s'hi produeixen. Nosaltres no volem que això quedi encallat en lloc, no volem que quedi sobre la taula i que, per tant, doncs, el que estem demanant doncs, és que sigui el més aviat possible doncs, que tirin davant, que faci el seu curs i que pensin doncs, en les víctimes que hi ha hagut doncs, en tot aquest tram de carretera. Jaume Dolçat i Jordi Camps també han anunciat que, si repeteixen com alcaldes, treballaran per crear un carril bici que connecti Lloret de Mar i Vidreres.